Doncs benvinguts i benvingudes en aquesta xerrada. Estem celebrant la Setmana del Cervell i com sabeu, heu rebut tota la informació, molts de vosaltres ja us heu apuntat a diferents xerrades i en aquesta Setmana del Cervell, des de l'Institut de Neurociències i des de la Core de Salut Mental, hem organitzat tot un cicle de diferents jornades que van tractant temes diversos. Avui tenim a la Beatriz Molinuevo i a la Roser Nadal, són dos investigadores de l'Institut de Neurociències. La Beatriz també forma part del Departament de Psiquiatria de la Facultat de Medicina i la Roser forma part del Departament de Psicobiologia de la Facultat de Psicologia. Ambdues són investigadores ja sèniors, amb llarga trajectòria, però abans de començar la xerrada, ja ho dèiem, avui no es tracta de fer un acte més acadèmic i científic formal, sinó al contrari, fer un acte de divulgar aquest coneixement científic cap a la ciutadania i, per tant, pretendrà ser una xerrada com molt, molt amena, molt divulgativa i on us animeu a fer tot el tipus de preguntes, reflexions, dubtes, coses que no quedin clares. Com que són moltes les persones inscrites, per agilitzar i perquè no sigui més inconvenient, farem totes les preguntes al final, primer elles presentaran. Les podeu anar fent, tot i que les farem al final, les podeu anar fent al llarg de la seva xerrada, ho podeu fer-ho a través del xat, és l'iconet aquest que teniu, si tothom sap quina és l'icona que hi ha com un globus. En allà podeu escriure i començar a llançar les preguntes. Jo les aniré recollint i al final de la seva presentació donaríem pas a que elles puguin donar-hi resposta. Sense més i sense allargar-me, els hi dono pas. Elles ens parlaran avui dels trastorns de conducta i el cervell. O sigui que quan vulgueu. Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Roser, si vols ara el micro el pots treure i vaig compartint el que seria la pantalla i així ens podem presentar les dues. Bueno, nosaltres agraïm molt a la Core de Salut Mental i a l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma el que posi en marxa aquest tipus d'iniciatives perquè com estaven comentant, és molt important poder estar en contacte amb la societat, no? Perquè tots ens podem aportar i ampliar el coneixement. Doncs estem, la veritat, que molt contentes per aquest suport que ens esteu fent perquè la virtualitat és el que és, però bueno, si ens hem de basar en la part quantitativa, hem vist que hi ha moltes persones connectades, així que moltíssimes gràcies. Estic deixant una mica de fons també el que els continguts que us volem transmetre. Doncs la nostra idea, hem preparat aquesta sessió divulgativa, com ho comentava la Sònia, tot i que estem completament accessibles a través de la universitat, les nostres comptes de correu, a través de la Cobre o el Twitter i us podem escriure. I doncs primer farem com una primera part més dedicada a parlar sobre els trastorns de conducta, algunes de les seves característiques, per a després en una segona part entrar més en aspectes de funcionament i d'estructura del cervell i hem estat molt rigoroses les dues i ens hem promès que hi haurà espai per a compartir amb vosaltres. Per tant, malauradament jo no veig molt a les persones, només estic veient la meva pantalla i una miqueta la Sònia, però hi tinc el rellotge al costat, o sigui que començo per poder precisament compartir amb vosaltres un espai aquesta setmana del cervell. Bé, doncs, trastorns de conducta i cervell. Una de les primeres preguntes que ens podem fer és on situem els trastorns de conducta, en plural? Pues, diguéssim que els problemes de salut mental més comuns, la psicopatologia, la podem, d'alguna manera, distribuir com en dues grans dimensions. Una dimensió més internalitzadora, que aquí, d'alguna manera, situaríem més trastorns de l'estat d'ànim, trastorns d'ansietat, i una dimensió que la podem denominar externalitzadora, una dimensió desinhibida, que és on situaríem els trastorns de conducta.
on, en definitiva, col·loquem diversos comportaments, com comportaments impulsius, comportaments hiperactius, temes de consum de substàncies, conducta disruptiva, conducta agressiva. Avui ens situarem sobretot en el que entenem com a comportament disruptiu. Ara, és veritat que tots aquests comportaments acostumen també a tenir una sèrie de factors causals comuns, que això d'alguna manera ens ajuda a veure que efectivament hi ha comorbilitat. I això què vol dir? Pues que ens podem trobar circumstàncies on, per exemple, hi ha nens o nenes que presenten sintomatologia d'un trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat i que al mateix temps també presenta altre tipus de problemàtica conductual, més de tipus negativista, desafiant. O sigui, això d'alguna manera s'entén perquè precisament la evidència científica ens està dient que comparteixen una sèrie de factors causals. Però també hi ha una sèrie de factors únics que d'alguna manera ens van ajudant a distingir quan fem servir classificacions per a classificar els trastorns, doncs aquestes classificacions també en part es basen en l'existència d'una sèrie de factors únics que ens ajuden a conèixer característiques més específiques. Bé, doncs dit això, si estem dins d'una dimensió desinhibida, externalitzadora, de manera general, què és el que caracteritza els trastorns de conducta? Bé, doncs que són nens, joves, persones adultes, que tenen problemes en el control, en l'autocontrol de la seva conducta i de la resposta emocional, fonamentalment quan estem fent referència, per exemple, a emocions més de tipus negatiu, com és el maneig de la ira. Vale? Doncs això seria de manera general. Després, clar, ara estem parlant de trastorns en plural de conducta, però després podríem anar a veure determinats trastorns específics. I aquí podem veure aspectes més concrets. Per exemple, avui compartim amb vosaltres dues categories diagnòstiques, que una seria el trastorn negativista desafiant i una altra seria el trastorn de conducta. Doncs el trastorn negativista desafiant es caracteritza de manera general per ser un patró d'enuig, d'irritabilitat, és a dir, veiem que en els nens hi ha aquest estat d'ànim, d'estar irritables, que hi ha discussions de manera freqüent, actitud desafiant, actitud venjativa. I doncs, què estem veient? Que fonamentalment el problema ve de l'autocontrol de la part emocional. I després, en el trastorn de conducta, què observem? Pues, observem sobretot problemes del control de conductes que violen els drets dels altres, com pot ser la conducta agressiva, i que també poden portar a la persona comportaments, diguéssim, que no són adequats, no?, davant de les normes socials o de les figures d'autoritat. Bé, doncs, així, de manera general. Doncs, problemes de control del comportament i de les emocions. I ara estem veient dos tipus de categories diagnòstiques i, perdó, que m'ha sortit aquí com alguna persona que vol de negar. Algú que igual ha agafat com el control. Vale. Ok. A veure si em deixa. S'ha quedat. Sembla, Sònia, que ara. Molt bé. Molt bé. Doncs una cosa que hem pensat és que potser tindria sentit dedicar ara un momentet màxim de 2 minuts a veure un petit vídeo i reflexionar. Vale? Perquè estem parlant de problemes de conductes, problemes de regulació de les emocions, però al mateix temps estem parlant de que les persones, quan arribem al món, a poc ens anem desenvolupant i el nostre cervell es va desenvolupant per anar guanyant autonomia, no? I també, diguéssim, saber viure a la societat. Bé, doncs ara deixo un moment de compartir per a passar a un moment a compartir una altra pantalla i veure tots junts. Ai, perdoneu, un momentet, un altre cop. No sé què passa amb lo del
d'agafar el control de les pantalles. Molt bé. Molt bé. Pues ara em confirmeu que se sent bé? It's normal for young children sí. to hit sí, bite. Sí, se sent bé. They need to learn to use other means to get what they want or express their anger. When children start hitting and biting, adults must teach them the skills they need to interact without using physical aggression. That means encouraging children to cooperate, share their toys, and wait their turn, and teaching them how to express their anger and frustration using words, not physical aggression. Use your words and let them know how you feel about it. Conflicts are an opportunity for adults to show children how to recognize the needs of others and how to make compromises. There will always be some hitting, biting, and pushing. Parents and educators have to watch young children constantly and remind them that aggression is never appropriate. It's not a game, honey. It's very dangerous. You understand? Give me a kiss. Go outside and play. When children do hit or bite, they must be disciplined and shown the means of peaceful conduct, negotiating, making amends, and reconciliation. The more adults develop positive emotional bonds with children, the easier it is for children to accept adult intervention and learn peaceful alternatives to aggression. Molt bé. Bueno, pues ara torno a veure. Després de... Ui, no. Ara, aquí. Molt bé. Després d'aquest petit vídeo, doncs, us volem fer reflexionar sobre els comportaments que són normals i esperables, no? En funció de l'edat, la importància del context, no? De, també què és el que hem d'anar fent poc a poc, no? Durant els primers mesos i anys de vida i quines persones o el context ens ajuden a fer-lo. Però què ens passa quan encara estem en una etapa del desenvolupament on no tenim el cervell prou preparat, no? Doncs, clar, respondre a les ordres parentals i no només ordres parentals, sinó d'altres agents educatius i segons anem madurant, de figures d'autoritat, no? De manera madura no és fàcil al principi i tampoc ho és. Hi ha altres problemes que després la Rosa ens explicarà, no? Doncs anem a imaginar en aquest petitó, no? Que li diem que qui ha agafat la galleta que falta. Si jo us preguntés, fes la pregunta en el grup de les persones que avui estem connectades, quan vosaltres éreu petits, heu agafat coses en contra de les normes? Heu mentit? Sabíeu que estàveu mentint? Ho heu tornat a repetir? Us heu enfrontat als pares? Heu cridat? Heu estat negatius, neguitosos? Bé, doncs, respondre a les ordres parentals en el sentit d'interioritzar, tenir una resposta emocional adequada, anar gestionant, entenent, requereix bastants habilitats, no? Podríem parlar d'habilitats cognitives, de que es puguin entendre les ordres, i de vegades, fins si ens posem en el rol de pares, de vegades donem moltes ordres de cop, no? I al final, bé, requereix entendre ordres, tenir una representació mental del que és la prohibició, prestar atenció als estímuls o, per exemple, habilitats de tipus conductual, no? Ser capaços d'inhibir una resposta dominant, quan un està fent alguna cosa que li agrada i de cop i volta li diem que pari i que ha de fer una altra cosa, doncs no tothom té la mateixa facilitat i tampoc en funció de l'edat per aturar i inhibir aquella resposta dominant. Retardar una gratificació, no? Pues, òbviament, quan som molt petits, volem les coses al moment i a poc anem aprenent a saber què hem d'esperar, no? El controlar també les emocions negatives. Bé, doncs, què passa? Que veiem al vídeo, no? Comportaments esperables
en una gran part de nens que no tenen cap tipus de problema. Doncs, quan parlem de trastorns de conducta a nivell de diagnòstic, doncs, una de les grans dificultats és precisament distingir entre la normalitat, el que és esperable, que és no esperable, no? Si pensem en els petits, pues, les rabietes són esperables, però hi ha una sèrie de senyals d'alarma, no? Com és aquella freqüència, és altament freqüent? La durada, té dificultats per a recuperar-se? Existeixen comportaments autolesius? I si ara pensem no només en nens petits, i anem pensant en altres edats, no? O quan arriba, per exemple, l'adolescència, penseu sempre precisament en el desenvolupament de l'autonomia. Què vol dir al final ser autònom? Ser capaç de fer les coses per un mateix, no? Començar a deslligar-se dels pares, comencen a tenir importància altres figures, no? Necessito també buscar límits, i de vegades estic dient no per el fet de que necessito dir que no, no? Però hem de tenir en compte diversos paràmetres que ens ajuden a, d'alguna manera, a veure que hi ha algun problema, no? I podríem fer referència a la freqüència, a la persistència. Així estem parlant que es generalitza en diverses situacions, que hi ha un deteriorament, però atenció, sempre és molt important tenir en compte l'edat de la persona, el seu gènere, la cultura, són variables molt rellevants perquè hi ha diferències. I també valorar si existeix algun altre tipus de problema, trastorn mental o també de problema físic que ens pugui ajudar a entendre millor el que està passant. Vale? Perdona, sí, que t'interrompeixi, és que no estem veient la presentació, estem veient la pantalla del vídeo. Ah, sí? Un moment. Sí. Perdona. No, al contrari, això era importantíssim. Vaja, a veure, doncs deixo... O sigui que no... Vale, ara estàveu veient la presentació i, per tant, no he pogut veure aquesta diapositiva, que era el que estava comentant. Aquesta sí. No l'heu vista, no? No. Vale. Pues el que estava comentant, diguéssim que era... tenia a veure amb aquesta diapositiva. ¿Vale? Per una banda, comentava senyals d'alarma, de dir, clar, perquè què ens passa? No? Pues aquest nen, per exemple, que veiem a la fotografia, pues una rabieta és un comportament esperable. Ara, quan comencem o hem de començar a dir aquí passa alguna cosa o de preocupar-nos, no? Pues us havia comentat algunes senyals d'alarma i després al quadradet de sota pues una sèrie de paràmetres que es tenen en compte i insisteixo i volem insistir la Roser i jo en la importància de considerar l'edat, el gènere i la cultura, no? Per interpretar un comportament. Bé, doncs precisament parlant de l'edat i del gènere, vale? Creiem que és important pensar de dir, bueno, quina és la prevalència, primer? La prevalència depèn molt també dels estudis, de les conductes que estem considerant, però anem a parlar de manera general entre 1 i el 10% aproximadament, no? Anem a pensar, per exemple, quan nosaltres érem més petits, pues, si a la nostra classe hi havia alguna nena o algun nen amb un tipus de problema o pues, més o menys hi havia un per aula, pues, ens situem. Bé, ara, de manera general, més freqüent en els nens, però també pot diferir en funció de l'edat i del trastorn. Per exemple, si tenim en compte el trastorn negativista desafiante, què passa en l'edat preescolar? No veiem diferències, que al vídeo precisament tampoc les veiem, no? Ara, si ja anem cap a la infància, veiem clarament on està més present en els nois que en les noies. A l'adolescència hi ha un debat, no està tan clar que realment hi hagi més presència en nois que en noies i sí que hi ha també diferències en l'edat d'inici. Comença abans en els nens, al voltant dels 2,5 anys i en les nenes, al voltant dels 5,5 anys. En el cas, per exemple, del trastorn de conducta, que tendeix també a ser més prevalent en els nens, però també, per exemple, l'edat és important perquè la prevalença es va augmentant de la infància a l'adolescència. Després també us comentarem que, efectivament, en una part dels casos, una part gran dels casos, comencen per un trastorn negativista desafiant i una part d'ells van evolucionant a un trastorn de conducta. Ara, un inici primerenc
de problemes de conducta, de regulació, d'autoregulació i de les emocions, té un pitjor pronòstic. I això és molt important perquè crec que estem tots aquí per a conscienciar-nos sobre la importància de la prevenció primerenca. Perquè quan a l'inici és primerenc d'aquest comportament i no hi ha una intervenció a temps, hi ha un pitjor pronòstic, però un pitjor pronòstic al llarg del cicle vital en moltes àrees importants de la persona, no? I generar també altre tipus de psicopatologia i de trastorns de personalitat. És important també considerar lo que, una mica el que us estava ja anticipant, de que hi ha una relació evolutiva entre el trastorn negativista desafiant i el trastorn de conducta, en el sentit de que quan hi ha un diagnòstic de trastorn de conducta, una gran part dels nens i les nenes prèviament han presentat un trastorn negativista desafiant. Però, atenció, això no vol dir que necessàriament si hi ha un trastorn negativista acabarà sent un trastorn de conducta. No, perquè precisament al voltant de 2/3 parts dels nens amb un trastorn negativista desafiant no presenten un trastorn de conducta. I a més també, tot i que el trastorn de conducta és més greu, i després veurem algun exemple, una gran part dels nens amb trastorn de conducta també remeten a l'edat adulta. A la figura que és més petita, volem també fer-vos, tot i que no dona temps avui per a moltes coses, però enviar-vos també un missatge de que és possible que aquest tipus de nens, primerament, hagin mostrant algun tipus de sintomatologia pròpia del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, cap als 2 anys i mig, i que després vagin apareixent també símptomes del trastorn negativista desafiant. El trastorn negativista desafiant pot comportar després portar problemes de tipus emocional, de tipus d'ansietat, de depressió, i també evolucionar a un trastorn de conducta amb altres tipus de problemes. Bé, hi ha molta heterogeneïtat. Ara estem fent referència a una sèrie de categories diagnòstiques que ens ajuden a nivell professional per investigar, per poder dissenyar intervencions, estratègies de prevenció, però atenció, hi ha molta heterogeneïtat. Tant, diguéssim, les vies per les que una persona arriba a tenir aquest diagnòstic poden ser diferents, la seva manifestació del trastorn també, i les variables, els factors de risc als que està exposada la persona també difereixen. Per tant, dins dels trastorns també hi ha una sèrie d'especificadors que d'alguna manera pretenen anar buscant subgrups de nens que potser tenen després més risc de tenir més problemàtica o que hem d'acabar dissenyant també trastorns intervencions específiques, que a nivell cerebral hi ha algun tipus d'alteració que hem de tenir en compte que potser altres nens no la tenen. Bé, doncs en el trastorn negativista desafiant hi ha un especificador sobre la gravetat en funció, diguéssim, de en quins entorns està present la problemàtica. En el trastorn de conducta no és el mateix un inici primerenc que està associat amb més riscos que un inici més que li diem adolescent a partir dels 10 anyets. També la gravetat és diferent, i em permeteu que passi un moment a la següent diapositiva, tot i que és molt petita, però simplement perquè enteneu per què estem dient que és més greu que un trastorn negativista desafiant. Perquè estem parlant que apareixen problemes de regulació de conductes, però de conductes que tenen a veure amb l'agressió a persones i animals, amb la destrucció de la propietat, amb conductes de mentida o robatori, amb l'incompliment greu de les normes. I, per tant, aquí, torno una mica cap endarrere, la gravetat té més a veure amb el tipus de conducta que porta, no amb el context. I tenim un nou especificador, que seria l'especificador amb emocions prosocials limitades. És a dir, tenim evidència científica i, a més, també troballes molt interessants a nivell de funcionament del cervell, les estructures, sobre que hi ha una sèrie de trets, una sèrie de característiques que defineixen els nens en el sentit que tenen una manera de comportar-se amb els altres i de resposta emocional particular que potser ens està detectant un subgrup de nens amb problemes de conducta amb un pitjor pronòstic i que també ens està
fent entendre per què són resistents a tractaments convencionals que no funcionen i s'estan provant i noves, diguéssim, estratègies, dirigides més també a aquestes característiques, no? De com seria la falta de remordiments o culpabilitat, la insensibilitat, manca d'empatia, el estar despreocupat pel rendiment, l'efecte superficial o deficient. I és important, ara no estem dient, però clar, hem de contextualitzar tot a nivell temporal, de aquest és un patró habitual durant quant de temps i sempre, sempre és molt important quan parlem de psicopatologia hem de fer servir diverses fonts d'informació per a tenir clar que això forma part de la persona. Bé, la Sònia ha comentat abans, tenim problemes de salut i problemes que tenen un impacte a la societat. Clar, parlar de que hi hagi agressió, parlar de que hi hagi crits, parlar de desafiaments, parlar de robatoris, parlar de, bueno, de no respectar normes socials que ens ajuden a... Això comporta problemes. Però, a més, inicialment, a nivell de funcionament familiar, després se va estenent altres àmbits, segons la persona també va sent més gran, són conductes que són relativament fàcilment observables si les comparem amb altres, que malauradament hi ha altres problemàtiques també que passen desapercebudes o com que no molesten tant, tenen algun altre tipus de resposta social i de les institucions, no? Doncs són conductes que molesten, que esgoten, i a més especialment a les figures d'autoritat. Són conductes que comporten un deteriorament de les relacions. I, per tant, aquests, si comencen en edats primerenques, hi ha un alt risc de que aquests nens, en definitiva, les conductes per als nens, les seves famílies, pues, tinguin estigma social, no? Quantes vegades hem sentit parlar de nens difícils, dolents, molestos, maleducats, no? Perquè, a més, també acostuma a ser freqüent que aquests nens i joves no tinguin consciència de la seva problemàtica. I ja per anar acabant i deixar passar a la Roser, que ja anirà completant tota aquesta part, hem parlat d'heterogeneïtat, hem parlat de que arribar a tenir aquest tipus de sintomatologia pot venir per diversos camins. Perquè, i és molt important tenir en compte factors de risc i factors protectors. Dins dels factors de risc, jo convido, si teniu interès en ampliar-lo, a llegir capítols que hi ha dins d'aquest llibre que coordina la doctora Lourdes Espeleta i el doctor Josep Toro de Psicopatologia del Desenvolupament, perquè estan explicats els diversos factors de risc. Tenim factors individuals. Veiem la importància de la genètica. Cada vegada més estem aprenent què passa amb les quin impacte tenen determinades complicacions prenatals i perinatals, característiques temperamentals infantils, en el sentit de com es regulen les emocions, com interaccionen amb els altres, dificultats, dèficits a nivell neuropsicològic, també la presència de sintomatologia, trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Podria llegir diversos, però bueno, el que avui volem transmetre és que hi ha factors de tipus individual, però també factors parentals i familiars, com el tema de que hi hagi famílies on hi hagi presència de delinqüència, predisposició genètica familiar, algun tipus de psicopatologia a la família, problemes socioeconòmics, però atenció també, les pràctiques educatives parentals són variables molt, molt rellevants en aquest àmbit. Però m'agradaria transmetre el missatge de la bidireccionalitat. Quan diem que són molt importants, no vol dir que és que els pares ho estan fent malament. No, perquè evidentment hi ha situacions on potser no s'estan fent bé les coses, també per falta de coneixement o falta tots anem arrastrant, no?, el nostre background i anem potser de vegades repetint models, però també hi ha nens que tenen determinades característiques que no es posen als pares fàcils, les pràctiques educatives. Quan abans he comentat que dins d'una aula potser ens podíem recordar que hi havia un company o una companya que tenia aquest tipus de problemàtica, si pensem, coneixeu o dins del vostre domicili, dins de la vostra família, teniu més d'un fill o més d'un cosí o un nebot, doncs no tots són iguals. I doncs això també condiciona. Per suposat, i l'Urse comentarà, l'adversitat primerenca del tipus maltractament.
I això és molt important. I a més estem vivint una situació molt particular i hauríem d'estar tots molt atents per evitar aquelles adversitats primerenques que s'han de completament evitar. Exposició a conflictes, després factors ambientals externs a la família, propis del barri, influències dels iguals, però també tenim factors protectors, com pot ser, per exemple, el quocient intel·lectual elevat, una base temperamental no conflictiva, tenir bona capacitat per relacionar-se amb els altres, hàbits de treball a l'escola, que s'hagi pogut establir un bon vincle amb alguna persona i bueno, una altra sèrie de factors que ja no em vull estendre més per poder donar pas a la Roser. O sigui que moltes gràcies. Deixo de compartir pantalla. A veure, ho he fet bé? He deixat de compartir? Sí. Perfecte. Gràcies. Endavant, Roser. Esteu veient la pantalla amb un cervell? Sí. Que sembla que realment el podem tocar, el cervell. Sí. Doncs bé, en aquesta segona part, com ha dit la Beatriz, parlarem una mica del substrat neurobiològic dels trastorns de conducta. Com us ha comentat ella, estem encantades de poder compartir amb vosaltres aquest espai. Llàstima de no tenir tampoc molt temps, però sí que us volem donar, en aquest cas, 7 idees principals, que les hem especificat així en forma de punts. Realment, el primer aspecte a comentar és que pensem que l'estudi del funcionament del cervell ens servirà per trencar tot l'estigma que hi ha al voltant dels trastorns de conducta. I d'alguna manera això segur que tindrà implicacions doncs, no només en prevenció, també amb el que seria el tractament clínic integral, amb educació, amb justícia, però realment per tot això calen més estudis científics, estudis longitudinals on agafis una persona i la puguis seguir al llarg del temps, estudis multidisciplinaris on s'integri la neurociència en un camp més ampli. Però per estudiar aquest substrat neurobiològic hem de fer una mica de menció al tipus de cèl·lules que formen aquest sistema nerviós, que potser són coses que molts coneixeu i per altres seran noves. A part de les cèl·lules glials, que potser avui no importarien tant, el sistema nerviós està format per neurones. Aquí teniu la imatge d'una neurona clàssica on destaca que a la part del mig hi hauria el que és el soma o cos neuronal. Aquí dins hi hauria el nucli, que és on hi ha la dotació genètica, i veieu que surten com unes perllongacions que són les dendrites. Una altra de les perllongacions, que és molt llarga, és l'axó. L'axó és on es transmeten els impulsos nerviosos. I aquest axó normalment està recobert per mielina, que és la que li dona aquest aspecte més blanquinós. En l'extrem de l'axó tenim els botons terminals, on veurem que s'establirà la sinapsi, que comunicarà una neurona amb la següent, que és el que es veu en aquesta segona diapositiva d'aquí. Aquí veieu com l'axó d'una neurona, que anomenarem presinàptica, contacta bé amb el soma o bé amb la dendrita de la neurona postsinàptica. I aquí s'alliberen unes substàncies químiques que són els neurotransmissors. Aleshores, aquestes sinapsis s'organitzen formant circuits. I aquests circuits s'organitzen formant el que seria l'estructura del sistema nerviós central, tant l'encèfal com la medul·la espinal. I aquí hem ficat unes fotografies de l'encèfal, ara ens oblidem de la medul·la espinal, que en aquest cas no seria una estructura rellevant. I aleshores, mireu, aquí dalt tenim una visió dorsal seria superior, una mica inclinada, del sistema nerviós. Aquí a la vostra dreta tenim una imatge lateral, que estaria ficada així com si fos el meu sistema nerviós, amb el clatell aquí i aquí la front. Després, aquesta part d'aquí seria la part basal, la ventral o inferior, la que tindria aquí sota. I per arribar a aquesta imatge d'aquí, de la vostra esquerra, hauríem de fer un tall, que es diu sagital medial, per aquesta fissura. Veieu aquesta fissura que separa els dos hemisferis, que es diu fissura longitudinal o interhemisfèrica, que equivaldria a fer-me un tall d'aquesta manera. I aleshores, en l'interior podem veure estructures cerebrals que d'una altra manera no visualitzaríem. Val? Aleshores, en el cas del cervell, aquestes diferents estructures s'agrupen en uns lòbuls que els tenim aquí marcats en diferents codis de color. Em torno a ficar jo amb una visió lateral i tindríem doncs, a la part de la front, com el nom ja indica, el lòbul frontal. Per darrere d'aquest solc tan pronunciat, que es diu solc central o de Rolando,
tindríem el lòbul parietal. Darrere, en color groc, tindríem l'occipital, que estaria una mica en el clatell. A dalt d'aquesta estructura d'aquí, que avui no comentarem, que és el cerebel. I als costats, més o menys aquí, on tindríem les ulleres, si tinguéssim ara protegir unes ulleres, seria en els lòbuls temporals. D'acord? Aleshores, si fem un tall d'aquest tipus ara, que es diu coronal, de manera que ens quedaria una part, aquí es veu, més anterior i una part més posterior, es veuria la imatge que teniu aquí a la vostra dreta. Aleshores, fixeu-vos que hi ha una part superficial, que és la substància grisa, on hi haurien els cossos neuronals, les somes, d'aquelles neurones que hem vist abans. Que això formaria l'escorça del cervell, que és la part superficial. Per sota hi hauria la substància blanca, que té aquest color perquè hi ha els axons envoltats de mielina que abans hem vist. Aquests axons el que fan és formar les vies que comuniquen unes parts del cervell amb unes altres. Per tant, és important distingir entre la substància grisa i la substància blanca. I com podem nosaltres estudiar mitjançant quines tècniques l'estructura i funció del sistema nerviós? Molt en resum, eh? Però tenim unes tècniques que mesuren l'estructura. Aquí teniu una imatge del que seria una ressonància magnètica que es diu precisament estructural. I què ens permet aquesta tècnica? Doncs ens permetria veure el volum de certes estructures. Hi ha persones amb trastorns de conducta que tenen una determinada part del cervell més petita o més gran. També poden haver variacions en els girs. Aquests solcs que hem vist pronunciats que hi ha a la superfície poden ser més profuns, en poden haver més o menys. Fins i tot també podem estudiar el que seria el gruix d'aquests girs. Per una altra banda, mitjançant una altra tècnica estructural que es diu DTI, que aquí la teniu, en codi de colors, podem mirar el gruix d'aquests axons, d'aquestes vies de substància blanca i veure, per tant, si en un cas hi ha, com aquí es veu, molts axons, per tant, moltes connexions, o pel contrari, són persones on hi ha pocs axons, poques connexions. Realment, aquests canvis estructurals costen bastant de veure en els trastorns de conducta, però el que sí que és molt habitual són els canvis funcionals que es teniu en aquesta diapositiva. Com es poden estudiar? Doncs hi ha la tècnica que es diu així, precisament, ressonància magnètica funcional, que el que pots estudiar és com s'activen determinades parts del cervell, sigui davant d'una tasca concreta o sigui en una situació de repòs. Perquè quan el nostre cervell està en teoria sense fer res, que seria el que es diu en anglès default mode network, realment s'estan activant certes estructures quan estem amb la ment divagant, quan estem sense, en principi, fer res. També podem estudiar aquests canvis funcionals mitjançant tècniques que es diuen electrofisiològiques o psicofisiològiques. Aquí teniu el que seria un electroencefalograma, que pot ser espontani, sense cap estímul, o bé pot ser un electro induït per un determinat estímul o tasca, que llavors serien els potencials evocats, que representaria aquesta senyora que està aquí fent una determinada tasca i paral·lelament li estàs enregistrant els canvis en l'electroencefalograma. Perquè us feu una idea quina mena de tasques podem estudiar en persones amb trastorn de conducta, aquí us hem ficat alguns exemples. Poden tenir el que es diu les funcions executives afectades, amb la qual la seva capacitat de planificació es pot veure alterada. Aquí hi ha una prova típica on has de calcular mentalment quants passos has de fer per ficar unes boletes de colors. Roser, determinades... para't un segon, que t'hem deixat d'escoltar. Fa molt? Jo sí que l'estic escoltant, Sònia. Jo també l'escolto, eh? Jo també l'escolto, eh? Sí, jo també, sí. S'ha atabalat, Sònia. Jo també. Bloquet. Sí? Em sents ara, Sònia? Sí, ara et tornem a sentir. Potser he de parlar més fort. Doncs, mireu, aquí a baix us presentàvem algunes tasques d'exemple que es poden estudiar en persones amb trastorn de conducta. Per exemple, pots estudiar la seva capacitat de planificació, on han de fer, aquesta es diu en concret Torre de Londres, i a la Torre de Hanoi, n'hi ha diverses de semblants, però has de planificar quins moviments has de fer amb unes boles de colors per fer un determinat model. O en aquesta tasca d'aquí, que es diu Wisconsin Card Sorting Test, has de mostrar la flexibilitat cognitiva que tens quan aparelles una sèrie de cartes per criteris diferents. Es pot variar el criteri de color, a forma, per exemple.
també és una tasca molt utilitzada veure com aquestes persones responen davant del que són tasques de reconeixement d'emocions facials, perquè realment amb això fallen molt, per això es diu que tenen problemes d'empatia, perquè no poden reconèixer les emocions en els altres. Fins i tot també s'han fet dilemes morals, on han de fer judicis ètics sobre situacions i l'activació cerebral que en aquestes circumstàncies es desencadena pot ser anòmala. Per tant, veieu que tenim tot un conjunt de tècniques a utilitzar. La següent pregunta que ens podem fer és: els trastorns de conducta i les àrees cerebrals implicades, de què depenen? Doncs, bueno, com qualsevol conducta complexa humana, depenen tant de factors genètics com de factors ambientals. En realitat, quan parlem de factors genètics i ambientals, vol dir que entre ells interaccionen. A més, no hi ha un únic gen, oblidem-nos d'una teràpia gènica simple, no existirà això mai, perquè són múltiples gens, cadascun d'ells amb una aportació molt petita a l'explicació de la conducta. I a part, dèiem que l'ambient està modificant l'expressió dels gens, que seria el que s'anomena epigenètica. De fet, la xerrada de dijous de l'Antonio Armario anirà sobre l'epigenètica i fins i tot com aquests canvis epigenètics es transmeten a través de generacions. Aleshores, dins d'aquests estímuls ambientals que poden modificar l'expressió dels gens, com deia abans la Beatriz, cal ressaltar l'adversitat primerenca, perquè realment té efectes a llarg termini sobre la conducta i la fisiologia del sistema nerviós. Aleshores, com a exemple, us hem ficat aquesta diapositiva d'aquests investigadors, la Moffitt i el Caspi, de fa uns anys, però és un estudi clàssic molt interessant, on veien la probabilitat de desenvolupar conductes antisocials en determinades persones en funció de la intensitat del maltractament que han patit a l'etapa infantil. I això ho estudiaven amb dos tipus de persones. Amb unes, en color negre, que tenien una baixa activitat d'un enzim cerebral que es diu MAO-A, i amb altres que tenen una alta activitat. La MAO-A seria un exemple només, però en realitat és un enzim, per tant una proteïna que degrada, que destrueix alguns neurotransmissors, principalment la serotonina i la noradrenalina. Podeu veure, per tant, que aquesta genètica d'aquí, negra, que seria la vulnerable, per si sola, quan no hi ha maltractament, no fa res, però és la combinació d'un maltractament infantil sever més la genètica vulnerable la que incrementa aquesta vulnerabilitat a desenvolupar conducta antisocial. Una altra idea que us volem transmetre és que el cervell es diu que és plàstic, que vol dir que és modificable per l'experiència, per l'ambient. No, a més, no està fixa al llarg del desenvolupament. I hem d'entendre que, per exemple, la mateixa teràpia psicològica està canviant l'estructura i funció del sistema nerviós. Però tampoc hem de caure en el parany de pensar que certs canvis en el cervell estan causant una conducta, perquè també hem de tenir en compte que la mateixa conducta pot modificar l'activitat i funció del cervell. Que això és el que intentem representar aquí. Per exemple, les nostres conductes de risc, els nostres hàbits saludables o no, la nostra estimulació cognitiva o social, t'impacta en el cervell. I a la vegada això pot fer que el cervell sigui més vulnerable a realitzar determinats tipus de conducta. O sigui, que hi ha aquí com un cercle que es retroalimenta, un loop. Una altra idea crítica seria que realment hi ha molts circuits cerebrals implicats en els trastorns de conducta, que no podem identificar un sol circuit cerebral amb la complexitat i heterogeneïtat del trastorn de conducta, perquè en realitat intervenen diversos d'aquests circuits que interaccionen entre ells. A més, una idea també molt important és que una mateixa conducta, com pot ser conducta antinormativa, desafiaments, pot ser deguda a l'afectació de circuits cerebrals independents que hagin convergit en un mateix comportament. Això també és important. Ara sí que ja entrem de ple en el que seria l'exemple d'algunes estructures cerebrals que s'afecten en els trastorns de conducta. I començarem amb aquesta diapo d'aquest article d'una revisió prou recent del Fairchild, que us recomanem pels que pugueu seguir en anglès. Aquí serien els canvis funcionals, que són els més habituals, i en la diapositiva de després vindrien els canvis estructurals. Repassem que aquí teniu un tall sagital medial a la vostra esquerra, que seria, recordem, un tall per aquesta fissura longitudinal, i veiem un hemisferi, això a la vostra esquerra. I a la vostra dreta seria una visió lateral directament, sense cap tall. I aquí veiem que hi ha moltes àrees cerebrals que poden, no necessàriament, però poden estar afectades davant de tasques
relacionades amb aquests processos psicològics que tenim aquí marcats en vermell. Per exemple, pot estar afectada tot el que és el processament de les emocions i l'empatia cap als altres. Pot estar afectat els aprenentatges relacionats amb reforços positius i negatius, el qual afectarà directament a la presa de decisions. Poden estar afectades aquestes funcions que hem dit executives, més de tipus cognitiu, que se li diu fred, entre cometes, que afecten la nostra planificació, la nostra memòria de treball. També es poden afectar les respostes emocionals de por i fins i tot aquests circuits que hem dit que estan activats en repòs quan no estem fent realment cap conducta. Tot això impacta directament en molts altres aspectes. Regulació emocional, formació i establiment de vincles, l'enteniment de la persona d'ella mateixa i de les altres persones que l'envolten. I en quant a circuits cerebrals, sense entrar molt en detalls de noms, però sí que veieu amb diferents colorets que s'afecten diferents subdivisions de l'escorça prefrontal. Aquí les teniu, cingulada anterior dorsal, la ventral, la prefrontal ventromedial. També és important destacar que s'afecta l'estriat, que és un nucli important per tot el que és la valoració de les recompenses. L'amígdala, que està implicada en la regulació emocional. Tenim algunes estructures també del lòbul parietal, algunes altres també del lòbul temporal, i d'aquesta imatge d'aquí de la dreta m'agradaria destacar el gir fusiforme que hem marcat aquí, perquè és una àrea molt implicada en el que seria identificació de les emocions en les cares, que seria un problema, un dèficit que poden presentar moltes d'aquestes persones. I després també una estructura que fins fa uns anys no se li ha prestat gaire atenció, que és la ínsula. La ínsula, si foradéssim aquí en aquesta fissura, que es diu fissura lateral o de Silvio, que separa el lòbul frontal del temporal, veuríem que és com una mena de hub on s'integren moltes senyals i està realment molt afectada amb moltes d'aquestes problemàtiques. Els canvis estructurals, ja us hem dit, que no són tan freqüents com els funcionals, però una mica tornen a ser les mateixes estructures, que poden tenir normalment un volum disminuït, però en algun cas pot haver controvèrsia i podria haver un augment del volum. Però tornem a trobar-nos doncs, l'estriat amb diferents subdivisions, com el caudat i el putamen, l'amígdala, la ínsula, certes zones del lòbul temporal, de nou el gir fusiforme, que era el de les cares i les emocions, diferents subdivisions de l'escorça prefrontal, això és vist des del costat i això és vist des de sota. Però no només hi ha alteracions en l'estructura de la substància grisa dels somes. També ens agrada aquesta part de la diapo, la part dreta de baix, perquè també hi ha alteracions en la substància blanca, amb aquests feixos que unien una part del cervell amb una altra. Tenim el cos callós, que pot ser diferent, en quant a gruix, que seria una estructura que connecta bidireccionalment hemisferi dret amb hemisferi esquerre, i també el fascicle uncinat, que és molt important pel processament de les emocions, i et connecta el lòbul temporal amb el frontal. D'acord? I l'estudi d'aquestes alteracions cerebrals ens porta a preguntar-nos de si realment podem considerar els trastorns de conducta com trastorns del neurodesenvolupament, el qual ens faria realment canviar molt la nostra mirada d'aquests trastorns. No hi ha encara un consens científic clar. Nosaltres pensem que hi ha proves que així ho suggereixen. Per exemple, el gran impacte de l'adversitat primerenca, la manca de formació de vincles adequats a la primera infància o estrès adolescent, com situacions de bullying, que t'alteren el desenvolupament normal. La Beatriz us ha comentat que alguns d'aquests trastorns comencen a la infància, altres a l'adolescència, altres poden perdurar durant l'etapa adulta, però sí que és cert que l'adolescència és com una mica una de les estructures més implicades, perquè els canvis endocrins que es produeixen provoquen canvis en el cervell i canvis conductuals. I d'això, molt breument, ens agradaria mostrar-vos com al llarg de la infància fins a arribar a l'adolescència disminueix molt la quantitat de substància grisa que està representat amb aquests colors blaus. I per això també, si disminueix la substància grisa, augmenta la substància blanca, el qual vol dir que augmenten les connexions, que és el que es veu en aquesta imatge d'aquí sota. Em faig una mica d'embolic amb el ratolí. Que veieu que a mesura que augmenta l'edat, dels 12 anys als 30, s'incrementa la connectivitat entre totes les àrees. Si s'altera algun d'aquests processos, pot haver una major vulnerabilitat a presentar trastorns de conducta. Perquè què passa amb el cervell adolescent? Aquesta imatge ho intenta representar.
que la maduració de l'escorça prefrontal és molt lenta. L'escorça prefrontal ens l'hem d'imaginar com una mica el fre, el seny, entre cometes, el seny català. I, en canvi, altres àrees cerebrals subcorticals, com l'amígdala o l'estriat, maduren abans, però estan com descontrolades, perquè les regions prefrontals no frenen aquesta conducta. Aquesta imatge d'aquí també ens agrada molt perquè veiem com al llarg de l'adolescència a poc vas aconseguint més control d'impulsos i a poc aquesta recerca de novetats, de sensacions, va també disminuint. I, evidentment, en aquest procés de maduració hi ha moltes diferències individuals i poden haver problemes de conducta sense ser realment un problema de patologia. Tampoc hem d'estigmatitzar i etiquetar tot com a patologia, però sí que hi ha un moment on fem el salt qualitatiu i passem a una conducta problemàtica, sigui per un mateix o sigui per les persones que t'envolten. I llavors ja parlem de trastorn de conducta. Anem acabant, però un tema crític que segur que moltes persones, professionals i famílies que esteu aquí us preguntareu, i ens serveix tot això per diagnosticar? Tenim algun biomarcador específic que ens pugui indicar si hi ha una major vulnerabilitat per fer prevenció o que ens indiqui si hi ha una major o menor severitat, que ens mostri si la resposta al tractament serà millor o pitjor? Doncs realment, per desgràcia, ara per ara no hi ha un biomarcador sol únic. Però sí que, a mesura, pensem que anem acumulant coneixement, juntament amb altres mesures més psicològiques o socials, podem utilitzar els marcadors biològics per fer aquestes prediccions. Ara per ara tenim algunes pistes de possibles candidats. Amb alguns estem treballant ara, amb la Beatriz i la resta del grup, i treballarem en el futur, com pot ser la resposta de l'amígdala, l'aprenentatge deficient de les respostes de por, la resposta endocrina a l'estrès, que sembla que és baixa, inadequada. I això és el que aquí, molt breument, amb algunes fotografies representatives, indiquem que podem mesurar, per exemple, la resposta de sudoració, que es diu resposta electrodermal, davant de situacions de por, i veiem que alguns d'aquests nens, adolescents o joves, tenen poca resposta de por. També podem mesurar en saliva una hormona de l'estrès, que és el cortisol, i induir en el laboratori situacions d'estrès que podem analitzar d'una forma més subjectiva. Aquí tenim un paradigma de la Universitat de Trier, a Alemanya, on s'indueix un estrès social i a la vegada un estrès aritmètic. I pots mirar paral·lelament la resposta endocrina mitjançant marcadors en saliva. Segur que el futur ens donarà molts resultats en aquest àmbit. Esperem. Perdoneu, aquí se m'ha anat la presentació. I l'últim apartat que us volíem comentar és aquest de la heterogeneïtat. Ja us ha dit la Beatriz que tenim heterogeneïtat de símptomes conductuals i també heterogeneïtat d'àrees cerebrals afectades, perquè hi ha moltes diferències individuals. No hi haurien dues persones amb trastorn de conducta exactament iguals. Però sí que des d'una perspectiva de la recerca ens interessa trobar grups homogenis de símptomes i d'afectacions cerebrals per així poder focalitzar les intervencions preventives o clíniques en poblacions que comparteixin trets en comú. Dins d'aquestes diferències individuals ens agrada explicar que hi ha diferències de gènere, perquè us deia la Beatriz que sembla que es diagnostica més amb nens però, o nois. Podria ser que amb les nenes, noies, s'expressés d'una determinada manera o el substrat neurobiològic fos diferent? I només com a exemple, aquesta imatge, que és d'un estudi d'estructura d'un fascicle que abans us he comentat, que és el fascicle uncinat. En color blau tenim les persones que són nens i adolescents de 9 a 18 anys que tenen trastorn de conducta. En vermell el grup control, que és el que es desenvolupa de manera típica. Podem veure que en nenes el trastorn de conducta està associat a un major gruix d'aquest fascicle, mentre que amb nens masculins és just el contrari. És per indicar-vos una mostra de les diferències individuals. La darrera diapo seria aquesta del doctor James Baird, que ens agrada molt per ficar un exemple d'aquesta heterogeneïtat de circuits cerebrals, que arribaríem per diferents vies a tenir problemes de conducta i altres alteracions relacionades amb abús de substàncies i que, a més, hi ha molta patologia dual i amb dos trastorns són comòrbids. Podem arribar a través de diferents disfuncions neurals que provoquen diferents alteracions cognitives, motivacionals i emocionals i, a la vegada, diferents manifestacions conductuals.
l'amígdala es pot afectar, encara que amb sentits diferents, la prefrontal també pot estar afectada, la ínsula, estructures que hem comentat. Però en funció del circuit concret afectat, poden haver o no emocions prosocials limitades, una agressivitat que li diem proactiva o no. L'agressivitat proactiva seria aquella com més intencionada. Pot haver una agressivitat més reactiva, que seria aquella més impulsiva, més en resposta a una frustració, o en canvi el que pot predominar és més una impulsivitat. I tenim aquí un ampli espectre de possibilitats relacionades amb circuits neurobiològics concrets. I així, per concloure, la Beatriz i jo hem ficat aquestes quatre idees de take-home message. Realment pensem que la prevenció és el futur, perquè després hi ha trajectòries d'elevada complexitat que poden costar molt més d'intervenir. Les famílies, la comunitat, els professionals es mereixen aquesta intervenció primerenca. A més, hem de tenir en compte que hi ha una gran heterogeneïtat d'aquests trastorns degut a la interacció que tenen amb molts factors ambientals i genètics. Existeixen, per tant, múltiples factors de risc. Potser no coneixen tant els factors de protecció. Dins d'aquests factors de risc, no ens oblidem de l'adversitat primerenca, que com a societat tenim el deure de lluitar contra ella. Sincerament, pensem que la neurociència es pot ajudar a combatre aquest estigma que hem anat comentant i que en algun cas d'aquests trastorns de conducta poden haver afectacions importants d'àrees cerebrals com l'escorça prefrontal, hem comentat, l'amígdala, l'estriat, la ínsula, el gir fusiforme. En el futur podem tenir potser biomarcadors que ens ajudin a intervenir de forma més concreta en aquests trastorns de conducta i així realment doncs, trencar l'estigma que els envolta. I realment, doncs, res, agrair-vos. Al final, Beatriz, no sé com ho hem fet, que hem calculat que ocuparíem de 30 a 45 minuts i la Roser Bastida i la Sònia ens mataran perquè al final hem estat una hora. Us sentim, que ens emocionem, ja veieu que ens emocionem i al final doncs, ens hem allargat. Ha sigut molt interessant. Per tant, jo crec que el públic també agraeix, no, la llarga explicació i realment, no, anar detallant els diferents punts que heu anat exposant. Tenim una sèrie ja de preguntes. Jo crec que algunes s'han anat produint mentre anàveu explicant i algunes ja heu anat donant-li resposta. De totes maneres, jo les transmeto. Si voleu, us en transmeto diverses i així podeu anar una miqueta una o l'altra, com vosaltres us sentiu més còmodes. La primera pregunta que ens arribava era què era exactament el trastorn negativista desafiant i el trastorn de conducta i les causes que desencadenaven aquest tipus de trastorns. I aquesta aniria una miqueta també enllaçada amb una pregunta que han fet després, no? De dir, bueno, si nosaltres tenim un nano diagnosticat amb trastorns de conducta però que té un entorn familiar estable, abocat en la cura i que tot aquest trastorn ve derivat, no? Des de fora, des d'espais d'escola, de bullying, etc. Una miqueta què és el que podíem fer. Beatriz. Bueno, si ara he de definir els trastorns i les causes, no seré capaç de fer-lo en un minut, en absolut. O sigui que, a veure, hem tractat una mica de diferència. El trastorn negativista desafiant, el que ens hem de quedar és amb un problema de regulació emocional, sobretot de la part de la ira i la irritabilitat. Ens hem d'imaginar que hi ha una presència altament freqüent, segons l'edat pot ser diària, d'estar emprenyat i de desafiar i de tenir una actitud de venganza, no sé dir-lo bé. I doncs el trastorn de conducta estem parlant més d'un problema conductual que comporta una manera de comportar-se que no té en compte els drets dels altres ni les normes socials. Per tant, pot violar els drets de les persones i dels animals i doncs hi ha molta dificultat per viure en societat, respectar les figures d'autoritat i anar integrant les normes que a poc a poc van implantant els nostres agents educatius, començant pels pares, en el cas que hi siguin, perquè hi ha moltes situacions i totes les hem de tenir en compte, no? Les causes són molt diverses i tenim un calaix enorme de causes individuals, familiars, socials, que poden estar unes quantes
presents. Vull dir, no, i doncs després s'ha d'integrar quina és una mica la més principal. Doncs en el cas, per exemple, que igual comentaven, un exemple on s'estava veient que el factor més causal era l'extern via escola, bueno, doncs és el que s'ha de tractar una mica és de controlar aquest factor de risc i si es fa una intervenció en aquest factor de risc, veure si realment està tenint un impacte esperable en el desenvolupament de la persona, perquè potser que no. I si és que no, potser estaven donant per fet que altres variables estaven funcionant bé. Dic això perquè és molt important contrastar les fonts d'informació i si en una família hi ha dos progenitors, s'ha de tenir informació de tots dos i de la interacció entre ells, perquè no necessàriament són coincidents les seves perspectives i les seves maneres de funcionar i de resoldre determinats conflictes. No sé si m'ha allargat o, Roser, si vols completar alguna cosa... O... No, que el cas que comenta la companya que fa la pregunta, doncs probablement tindria un pronòstic més favorable que en el cas de que hi hagi doncs una vulnerabilitat genètica o una adversitat primerenca important, no? Que en aquest cas probablement les maneres d'actuació poden ser diferents, no? Un segon bloc de preguntes, em sembla que era la Beatriz, que comentaves que hi havia tractaments convencionals de cara als trastorns de conducta i trastorns negativistes i desafiants, i ens preguntaven que com es diferencien d'aquells tractaments per trastorns de conducta conjuntament amb emocions prosocials limitades, diferències en tractaments vers uns vers altres. Sí, és a dir, tradicionalment s'han fet intervencions més dirigides a les conductes i temes de reforç, de càstig i també s'han fet intervencions dirigides a les famílies per tractar de fer entrenaments sobre pràctiques educatives. Perquè una cosa és l'estil educatiu, que sigui més autoritari, més democràtic, més de deixar fer, però una altra cosa és el comportament pròpiament del pare, no? O i de la mare. Bé, doncs aquestes serien una mica resumidament, els tractaments més convencionals i quan estem veient que hi ha determinats nens amb unes característiques particulars d'interacció amb les persones i de reacció emocional, s'estan dissenyant intervencions que incorporen, no vol dir que s'ha de deixar de banda el que s'estava fent, no? Perquè hi ha problemàtica conductual que s'ha de resoldre, però que s'incorpora mòdul més dirigit a les característiques dels nens a nivell de resposta emocional, d'empatia i tot això el que s'està començant a fer ara i que tenim poc a poc evidència i algunes coses estan començant a funcionar. El que passa és que no podem encara donar missatges molt generals al respecte. Gràcies. Una altra qüestió que plantejaven era que estadísticament en quant hi havia hagut una pujada en diagnòstics de trastorns de conducta. Si hi ha hagut una pujada o un pic estadísticament que pugui estar donada a causes més socials, més externes, de més coneixement i, per tant, d'afinar diagnòstics. I al mateix temps hi ha una altra pregunta, és com podem reduir l'estigma dels trastorns de conducta. No? Moltes vegades, des de l'àmbit familiar, ens pot fer por, no? de que al nostre nen li posin una etiqueta, però al mateix temps etiquetar en aquest sentit, en el bon sentit de la paraula, ens pot permetre iniciar com processos. No? Llavors també preguntaven allò com podem reduir aquest estigma, no? Aquesta por que tenim els pares a les etiquetes, però que al mateix temps són tan necessàries per fer un abordatge. Sí, Roser, vols ser... Bueno, si vols, comento un parell de coses i després segur que les matitges. Respecte a la primera pregunta, que és fins quin punt ha incrementat la incidència, la prevalència, realment certes dades suggereixen que així és. Aquí poden haver diverses explicacions. Pot haver un tema de que es diagnostiquin aspectes que abans no s'havien diagnosticat perquè no es prestava tanta atenció a aquests aspectes, però pot ser un tema de que l'exposició a certs models socials, els rols familiars hagin incrementat o que hi hagi hagut un determinat tipus de població més vulnerable per l'adversitat primerenca que
que ha patit i que això faci que hi hagi més trastorns de conducta. El que sí que recordo, estudis epidemiològics molt interessants, on al llarg dels anys es veu com els tractaments disponibles no són tan efectius. El qual vol dir que realment hem d'anar amb la línia que deia la meva companya, la Beatriz, de que tindríem que intervenir ràpid i abans i que probablement les teràpies cognitivo-conductuals per si soles no són suficients, que també seria important treballar amb aquests aspectes més de regulació emocional, de treballar l'empatia, no, Beatriz, i les habilitats socials. Bueno, és la meva visió del tema, no? La segona pregunta anava sobre com abordar el tema de l'etiquetatge. Clar, aquí jo que estic també en contacte amb moltes associacions, col·laboro amb diverses d'elles, que aquí hi ha algunes persones d'associacions com AFATRAC, ASFATAC, PETALES, doncs són coses que amb les famílies moltes vegades comentem, no? L'estigma existeix. Evidentment, la recerca ajudarà a disminuir l'estigma, però es necessita més formació pels professionals implicats. Formació doncs, ja a nivell de mestres, que no vull dir que sigui un problema dels mestres, vull dir que se'ls ha de donar les eines adequades per poder abordar aquest tipus de problemàtica. Potser la Beatriz discrepa, i pot donar la seva visió, que a més ella coneix els temes més d'intervenció amb humans molt millor que jo, no? Però més formació dels mestres, més formació dels professionals que treballen en clínica, siguin psicòlegs o psiquiatres, incorporar altres professionals molt abandonats, com pot ser el tema d'incorporar educadors socials, treballadors socials, personal d'infermeria, que moltes vegades sembla que sigui un problema únicament clínic. Penso que també s'ha de canviar moltes coses amb justícia. Per desgràcia, alguns casos de nens, adolescents o joves amb trastorns de conducta acaben a justícia juvenil. Cal, penso, molta formació amb totes les persones que treballen en aquests àmbits judicials. Tot això ajudarà a trencar l'estigma, però no vaticino que sigui una cosa fàcil ni ràpida, no? No sé, Beatriz, si tu estàs d'acord. Sí. I, bueno, com estem dins de la Setmana Mundial del Cervell, si em permeteu, hi ha nens que es rebutgen. Que els grups de WhatsApp de les escoles dirigits per adults rebutgen els nens, però en definitiva els comportaments que són molestos. Ens hem de qüestionar si hem de deixar que això passi i si una etiqueta li farà mal. Si l'etiqueta li fa mal és perquè els professionals no estem sent responsables d'aquella etiqueta. Si es posa una etiqueta és per fer una intervenció i per ensenyar a la família què passa i què hem de fer tots conjuntament, inclosa l'escola. Vale? Ara, hem d'esperar estar segurs que hi ha un problema, és a dir, que comença l'adolescència, comencen les drogues i ja us he explicat molt bé, Roser, què passa amb el cervell? Què passa amb el cervell si no actuem a temps? Doncs l'ambient pot enriquir aquest desenvolupament del cervell i per tant, si em permeteu, una etiqueta s'ha de fer servir bé i pot ser molt útil si tots la treballem de manera conjunta per no estigmatitzar a nens que són vulnerables simplement perquè són nens i nenes. Una altra de les preguntes, perdoneu, us vaig bombardejant molt, però és que anem una miqueta fora de temps i prefereixo anar una miqueta per feina. També ens pregunten sobre els efectes que tenen en els trastorns de conducta el tema del consum de substàncies, posant l'exemple de la marihuana, però altres tipus de consums. Clar. Roser, endavant. Roser, sí. No, només volia comentar en el cas de la marihuana, que sembla que està associat preferentment amb el tema dels trastorns de conducta, que hi ha molta controvèrsia dins la neurociència, què és causa i què és conseqüència. I per això es necessiten estudis longitudinals, no està clar, però sí que sembla que el fet de tenir ja un trastorn de conducta afavoreix conductes de risc que incrementen, per tant, el consum de marihuana, però el propi consum de marihuana ja pot afectar l'estructura del cervell que et faci més vulnerable a consumir marihuana. I sembla, en aquest cas, que la marihuana seria com una porta d'accés a altres drogues amb més potència. I que no és el mateix l'impacte de la marihuana en un cervell de 13 anys que en un cervell de 30. Que pensem que moltes vegades s'ha banalitzat aquest consum de marihuana, s'ha identificat com una droga gairebé del mateix nivell que una Coca-Cola, gairebé, ridiculitzem, i que realment probablement s'hauria de canviar la perspectiva, no, Beatriz? Què opines?
Sí, no, jo crec que és molt important el que estàs dient, no? De causa, efecte, i clar, si ja estem detectant, és a dir, els nens de primària, no, de moment, una gran majoria no està començant a consumir substàncies, però potser sí que li estan canviant d'escola, li estan expulsant de les activitats extraescolars i això ho estan patint en silenci. I això no pot ser. Això és una senyal d'alarma de que alguna cosa està passant i hem d'intervenir. Ja arribarà la marihuana, que per si mateixa ja és marihuana, o altres tipus de substàncies, vies d'administració, barrelles, patologia dual. En definitiva, estem cada vegada més complicant el model d'aquells nens que tenen més factors de risc per acabar cronificant. Un missatge molt important és que hem dit que una gran part d'aquests nens no evoluciona negativament. I aquí ja podem començar a eliminar l'estigma. Això ho haurem d'anar repetint per activa i per passiva. Mira, una altra de les preguntes que sorgia era... Anirien dos àmbits, que crec que poden anar molt relacionats. Preguntaven pels trastorns de conducta en l'edat adulta condicionats per l'àmbit laboral, no? Com la feina pot estar generant trastorns de conducta, així com quina implicació tenen els trastorns de conducta dintre de l'àmbit laboral. I ho enllaço una miqueta també amb un comentari, no era tant una pregunta, però era un comentari de que en l'actualitat o mai, en el llarg del temps, els nens havien tingut espais tan estressants com en l'actualitat, no? I quins efectes podien tindre l'estrès aquest constant en la infància en el desenvolupament d'aquest tipus de trastorns. Roser, vols començar per l'estrès, potser? I aclarir també conceptes. Sí, gràcies. Doncs el tema de l'estrès és amb el que jo he treballat més anys. Encara que bueno, durant molts anys amb models animals i m'he passat recentment als models humans. Però, en el fons, la idea de fons és la mateixa, no? Es considera que l'estrès és un factor de risc que incrementa la vulnerabilitat a desenvolupar moltes psicopatologies. Amb la qual, en aquest sentit, la idea clàssica seria doncs, que l'estrès ha d'augmentar els trastorns de conducta. No? Realment hi ha dades que així ho indiquen, però per una altra banda sembla que els sistemes endògens biològics de resposta a l'estrès poden estar alterats en aquests nens i nenes, joves o adolescents, i d'una manera que potser es pot semblar contraintuïtiva, perquè dins de la resposta d'estrès s'activa un eix endocrí que es diu sistema hipotalàmic, pituitari adrenal, a part d'un altre que es diu simpàtic o medul·loadrenal. I hi ha certes dades que t'indiquen que en situació tant de repòs com en resposta a l'estrès és un factor de risc el tenir una resposta baixa. És com si d'alguna manera aquestes poblacions vulnerables estiguessin el que es diu hipoarousalitzades, en un estat basal baix d'activació. Aleshores, calen més estudis. Doncs, bueno, la Beatriz i altres investigadors del grup han fet fa poc un estudi on vam agafar nivells de cortisol en cabell, que és un marcador d'estrès crònic, perquè per cada centímetre de cabell doncs, bueno, cada mes s'acumulen... El que volia dir és que cada mes més o menys creix un centímetre el cabell. I si analitzem 3 centímetres de cabell, tenim doncs, la història passada. No? Bueno, les dades estan pendents d'analitzar. Hi ha molt poques dades amb nens petits, però sí que, per una part, és cert que l'estrès afavoreix, de fet, és el principal genètic factor no genètic que indueix psicopatologia, però, per una altra banda, pot ser que aquests nens i nenes tinguin una resposta d'estrès baixa, la qual no és adaptatiu, no és positiu pensar que una resposta d'estrès baixa et protegeix, sinó que també és negatiu. I la Bea està en millors condicions de respondre a la primera pregunta. No sé si en millors, i a més m'agradaria poder respondre al xat i a moltes més coses. És una llàstima i a més no ens podem veure. Però, a veure, no m'ha quedat tan clar si la pregunta, per això estava intentant mirar el xat, té a veure amb a que en un entorn laboral una persona pot ser víctima d'alguna persona que presenti trastorn antisocial de la personalitat, per exemple. No sé si va tan per aquí la pregunta. O volien dir que l'entorn, o sigui, que la feina te pot generar un trastorn de conducta? No estava tan desenvolupat. Demano a la persona que ha posat aquesta pregunta en el xat, si pot obrir el micròfon i aclarir-nos-ho. En tot cas, sí, exacte, sí. Jasmine.
¿Oí? Sí, sí, la meva... Sí, no, no, creo que comentaba, o sea, podía hacer la pregunta en castellano sin problema, Yasmín... Ah, Yermín, Yermín. Ah, Yermín, vale. No sé si estarà ara, no? Però em podeu permetre dir que hi ha persones adultes amb trastorn antisocial de la personalitat i que, òbviament, hi ha altres persones que són víctimes d'aquesta realitat en qualsevol entorn. I això també hem de sortir de l'armari en aquest sentit també, no? Per posar aquestes situacions. O potser s'està referint al fet de que els nois i noies amb aquests trastorns tenen més dificultats d'inserció laboral. Per això hem comentat que és que, diguéssim, les afectacions en diverses àrees de la vida, sí. No, no funciona l'àudio. Si, no si li lo, funciona. Si lo quieres comentar por el chat, no hay problema. Es que no me ha quedado bien claro cómo necesitabas la respuesta. Perdona. Sí, mentre ella ho escriu, si de cas vaig a la propera pregunta i així vale. Podem anar avançant. Hi havia una altra persona que deia que havíeu estat parlant de comorbiditat amb TDAH i preguntava què passava amb els trastorns límits de personalitat. Sí, sí, també. Els trastorns límits de la personalitat estan dins d'aquesta gran... Hola, buenas tardes. Ai, perdón. Sí, te oímos. ¿Cómo están? Es que no hablo catalán, entonces no sé si era clara la pregunta. Pero sí quisiera saber si existe alguna posibilidad de que en los entornos laborales se pueda generar, se puedan, puedan ser causantes de trastornos. Si los entornos laborales pueden generar trastornos de conducta. Ajá, exacto. Gracias, Yasmín. Si te tengo que responder desde mi conocimiento, te diré que no lo sé. Yo no tengo evidencia de que consideremos los trastornos laborales como factores causales directos de trastornos de conducta. Ahora, lo que sí que podríamos decirte es que en un entorno laboral no deja de ser un ambiente y si hay una persona que presenta determinada sintomatología que igual es más preclínica, pues esa sintomatología se puede manifestar por la influencia del ambiente y puede ser el ambiente laboral. Más de tipo trastorno antisocial de la personalidad, Rosé, si quieres completar... Sí, supongo que se refería a esto o igual también el hecho de que sea una situación estresante y pueda desencadenar situaciones de frustración o agresividad reactiva, ¿no? Manifestarse. Bueno, gracias, Yasmín. Ens demanen també, i anem ja cap a les últimes perquè havíem dit que seria una hora i una miqueta per intentar respectar la conciliació familiar del públic, però anem amb l'última i després, com han ofert la Beatriz i la Roser, si teniu més dubtes, doncs els podeu fer arribar a mi o a la Roser de l'Institut de Neurociències i els hi faríem arribar a elles. Val? Ens preguntaven també pels efectes de la medicació a dintre dels circuits cerebrals i si aquesta medicació si podia ser un obstacle al mateix temps per fer l'estudi a nivell del cervell. Doncs, si vols, bé, ja començo. Ens havíem plantejat, quan vam fer el guió amb la Beatriz, si fer un apartat de tractaments farmacològics. Després ens va semblar que, com que som psicòlogues, les dues, potser era massa agosarat, encara que bueno, fem classes de psicofarmacologia com a docents. Però vaja, en resum, la pregunta és molt bona. Hi ha tractaments farmacològics útils i de quina manera impacten el cervell, no? Clar, no hi ha un tractament farmacològic específic, però s'utilitzen normalment substàncies per les comorbiditats. Per exemple, és molt freqüent el tractament amb moduladors que s'utilitzen pel TDAH, com pot ser el metilfenidat o la tamoxetina. I, per una altra banda, també hi ha fàrmacs més adreçats a la impulsivitat, que solen ser substàncies d'aquestes que, a molt baixa dosi, són antipsicòtics, però a molt baixa dosi. No s'utilitzen per la psicosi, sinó per controlar, d'alguna manera, aquesta agressivitat o impulsivitat, tipus risperidona o altres anàlegs que no són antagonistes del receptor de la dopamina, sinó que són agonistes parcials. Però, clar, el que diu la companya és... quan estàs fent una tasca neurocognitiva, i per exemple amb el projecte que estem dissenyant amb la Beatriz i la resta de companys, doncs clar, ens plantegem que el dia de l'experiment el subjecte no rebrà, el subjecte, perdoneu,
se'n va el llenguatge d'investigadora, la persona no rebrà el tractament farmacològic, almenys durant 24 hores, per no afectar tan directament els resultats. Però clar, el que no pots fer és treure totalment el medicament si algú el té receptat, no? I si la pregunta de fons és, serveixen els medicaments? Doncs bueno, pensem que dependrà de la persona i que calen uns contextos terapèutics integrals on la medicació pot ser una part de la resposta, on evidentment una intervenció doncs, socioeducativa, familiar, i també pensar que el tractament moltes vegades és molt difícil, que en casos d'elevada complexitat doncs, costa, per exemple, modificar estructures de personalitat, per això insistim en la importància de la prevenció. El missatge ha de ser optimista, el que us diu la Bea, optimista. Però malgrat això, hi haurà casos de complexitat elevada on els tractaments no seran gaire efectius. Doncs havíem dit que era l'última pregunta, però n'hi ha una altra més que acaben de posar en el xat i en aquesta sí que ja hauríem de tancar. Ens preguntaven que a la tercera edat moltes vegades també comencen a sorgir trastorns de conducta i s'imagina que és per causes més aviat de deteriorament, i preguntaven si hi havia un tipus de semblança entre aquests trastorns de conducta que estem detectant en la infància vers l'edat adulta de la gent gran. Sí, Roser, sí, comenta, perquè crec que pot ajudar una mica com a tancar les estructures que has comentat, no?, de control d'impulsos, no? Sí, gràcies. Això que diu la Beatriz, doncs, sol haver un deteriorament de l'escorça prefrontal a la tercera edat, sobretot de les parts no tan dorsolaterals de planificació de funcions executives, sinó més les de regulació emocional, les ventromedials i orbitofrontals. I llavors aquesta desinhibició, aquesta impulsivitat pot anar associada a episodis més d'agressivitat reactiva i d'alguna manera doncs, amb símptomes similars als que apareixen en alguns trastorns de conducta. No? I és veritat que és un tema molt interessant i molt poc investigat. Que bé, aixequem un repte d'estudi. Doncs moltíssimes gràcies a les dues per l'exposició clara. A més, jo crec que ha sigut molt brillant. A tot el públic per assistir. I continuem amb aquesta Setmana del Cervell, demà amb una xerrada vinculada amb temes d'autisme. I moltíssimes gràcies. Doncs fins aquí. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies a totes. Merci. Adéu-siau a tothom. I molta salut. Adéu. Que ens convé. Adéu. A totes les edats. Adéu. Gràcies. Adéu, Roser i equip. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu, adéu. Sònia, doncs... Hola. Hola. Perfecte, doncs fins demà, no? Pues demà más. Mañana más. Molt bé. Ai, no sé si queda... Ai, espera. Sí. Ah, sí que queda. Espera.